costas e te cumprir. Fé em caminhos dubtosos por la mà. Mestre ponent contra les ve germà. Xaló qui avant los deuen subvenir. A piurs amics logre que lo millor. Vento mig freds al ventre muntanal. Cançó bufa l'opsia parcial. E que tots cinc complesquem mon retorn. Bullirà el mar com la cassola al forn. Mudant color en l'estat natural i mostrarà volar tot a res mal que sobre si atur un punt al joc. Grans epopeis a rècords correran i cercaran amagatalls secrets. Fugint al mar on són nodrits de fets. Per gran remei els records eixiran. Amor de boig on sé més que no en sé. De cada part pitjor me'n romandrà. I de boig sap lo qui sent boig estar. A jota d'aus vos acompararé, a jota d'aus vos acompararé. Vuit parts han volgut dividir l'acte, talment com si d'un menut quisit es tractés. Poemes introductoris, de moll del sexe, del pas del temps, poemes abstractes, feministes, de pèrdues, de dignitat i poemes d'avantguarda. Cada un d'ells s'iniciarà una veu feta poesia, sons i silències, claror dins del bosque. Poemes introductoris. La poesia és un palau a la teva mesura, ànima en balda, vasta com cap arquitectura. Bon vespre. Amb l'oratge de la nit, la reflexió serena, l'abisme damunt, la tendresa sublim, el record, la primícia, el bàlsam de la paraula, el gust per jugar, el dolor empàtic, la recerca incansable, la música, que s'anirà escampant com el ressò d'un mar dins l'aigua. Amb tot això, tatuant-nos la pell, l'enteniment, les contradiccions, les tadelles més íntimes, som aquí avui vespre. Amics, amigues i amics, coneguts i desconeguts, persones precioses d'avui i d'ara, d'ahir, noves de trinca, intensitat i silenci. Vida, amor i mort. Comença l'espectacle.